Bé, bon dia a tothom i abans de tot us vull dir que jo vinc en nom de Revimed, o sigui que intentaré fer-ho més seriosament del que és habitual perquè no parlo per mi sinó perquè parlo representant una cosa molt sèria que és l'associació Revimed, que segur que algú la coneix i els que no, doncs us he posat datos aquí perquè ho sapigueu. També vinc de rebot perquè havia de venir Xavier Casanovas, que és el que en sap, que és el president, i està a Madrid en unes altres jornades perquè Revimed és una entitat molt sol·licitada i molt col·laborativa a nivell de tota la conca mediterrània i fent actes per tot arreu. En una setmana em sembla que han estat per Palestina, per Madrid, jo estic aquí, la setmana que ve hi ha més coses perquè des de fa poder hi ha uns gairebé 10 anys més o menys amb els companyons de la Col de Vinyon van començar aquesta singladura que fins ara havia estat allotjada en el Col·legi de Parelladors i des de fa un any estem en l'Escola d'Enginyeria, la coneguda Escola de Parelladors de la Politècnica. Llavors, Revimed en els seus estudis, els seus assessoraments i tots els treballs que fa ha arribat a definir, establir un patró de model de diagnosi, de reparació i d'intervenció, sobretot en el territori i en els edificis. Per això jo vull dir, aquest de la Masia, me l'he agafat molt des del territori i l'edifici, la Masia, perquè tant Revimed com l'inici que jo us faré està fonamentat amb la persona. O sigui, el fonamental és l'hàbitat, és la gent dels barris que no tingui que anar-se'n, rehabilitar els centres històrics, els tocos, els barris de port els, i cases, intentant respectar sobretot la tradició residencial dels seus ocupants i potenciant diguem-ne, l'activitat productiva, adaptant-la o no als nous temps. A vegades això és impossible, a vegades és possible. Aquesta imatge, que és la forma amb la que més o menys aniré parlant, té una seqüència que és l'estat actual, l'estat del Servei Cartogràfic de Catalunya de fa 50 anys i una peça del territori de referència. Aquesta és a l'entrada d'Osona, on fa frontera amb el Vallès i aquesta pràcticament en la seva ubicació concreta no s'ha modificat perquè no s'ha modificat el sistema productiu que és la base important de la Masia i del seu territori, del seu entorn. Aquesta Masia hi va néixer aquest personatge que va intervenir sobre el territori no edificat, amb el principi bàsic de ruralitzar l'urbà i urbanitzar amb una mica de seny i criteri l'urbà. Són quatre paraules, en surten només tres descrites. Això és la filosofia central i l'esperit fonamental de l'Ildefons Cerdà en la memòria del Pla Cerdà, la teoria general de l'urbanització, en el que ell manifestava literalment el que hi ha escrit aquí. O sigui, això no és inventat meu, sinó que ell posa en evidència que la nova ocupació del territori ha de ser recuperant el màxim de bo del terreny rural, perquè és una paraula molt escaient, l'agrícola ja suposa una activitat sobre el rural, i després perquè això, ell doncs, el que feia, tenia uns criteris que el van transportar a que se'l catalogués d'utòpic. Utòpic perquè el seu model que va fer va ser totalment, bueno, no cal que us expliqui, Pla Cerdà, que tots d'alguna manera l'heu trepitjat i que és el que dona nom a Can Fanga, perquè la construcció d'aquest barri, quan venia la gent de fora i estava tot aquest pla agrícola transformat en urbanització i fent-se, era un fangar i per això venia el nom de Can Fanga. Has anat a Can Fanga, Can Fanga, i ens ve d'aquí, ho dic pels que encara no ho saben, però ens ho diuen, els de Can Fanga ve d'això, de la construcció de tot aquest territori que es va ocupar. Aquest territori, evidentment, havia de ser així, quan es va programar per ell,
Aquesta és la interpretació també literal però gràfica de la seva voluntat de fer el Pla Cerdà i fer l'ocupació del territori que fos d'aquesta manera, o sigui que era una simbiosi total de la vegetació, de la part agrícola, de la part rural, dels carrers, de tot això. I això, una vegada explicant a Pla Cerdà amb nens de 12 a 13 anys, doncs esclar, has de parlar d'una altra manera. I els deia que quina diferència hi havia entre l'Eixample i el poble de l'avi. I al final d'una estona, fent una juguesca, un nano va dir és que en el poble de l'avi no hi ha arbres al carrer, estan tots al voltant del poble o a la plaça. I llavors el nano aquell va arribar a veure la voluntat aquesta de posar l'arbre fins a la cera del carrer i portar una vegetació que era un dels sistemes. Dic això perquè és simpàtic pel nano aquest. I llavors aquesta situació també ha evolucionat d'aquesta manera. O sigui, el que era utòpic i planejat doncs ha acabat com ho coneixem nosaltres fins a aquest nivell d'ocupació del territori, ocupació del sòl, amb una densitat impensada per ell, pels impulsors i pels que se'n van anomenar especuladors, els primers, perquè va ser la gran primera operació d'urbanització que realment algun economista l'ha jutjat de molt especulativa, i hem arribat fins aquí. Per què he passat això? Perquè a Barcelona, quan va passar això, va haver-hi una conferència, una comunicació el primer dia de l'arquitecte Anna Albó, que va explicar les masies de l'entorn de Figueres. I clar, de l'entorn de Figueres, doncs estan fora de Figueres encara. Però és que a Barcelona les tenim a dintre i les tenim totes matxacades, en el sentit de que s'ha anat construint, jo he posat només una que és paradigmàtica, que era el conjunt de les tres o quatre masies del nucli de Sant Martí dels Provençals, que ocupava era el Sant Martí, a tocar les barraques que hi havia aquí al costat del tren, va acabar així, voltada de barraques, densitat de UBPO de l'època, i que ara s'ha alliberat en parques, històries, i és aquest centre. Això que ha fet que per Barcelona hi ha tota una guia, que ara no la passarem, de masies invadides pel seu entorn sense cap mena de sistema de protecció. Aquesta forma de parlar de la masia en el territori, que un senyor que neix en una masia que avui encara es conserva igual i l'explotació del costat està igual, el Mas Cerdà de Centelles, doncs fa que entri en consideració amb què el territori és una cosa que després tocarem. Després n'hi ha una altra, que ve per una altra banda, que és la masia en si mateix, i no he agafat cap definició de cap arquitecte ni de ningú, sinó d'un senyor que a més es va donar el gustasso de viure a la masia, predicar des de la masia i viure com un germán des de la masia, que era el Josep Pla. I aquest senyor va fer una definició de la masia romàntica, poètica, de l'observador, no del que la pateix, del que la viu, del que ha de lluitar per la terra, sinó del senyor que la gaudeix des d'un punt de vista intel·lectual, observador, com ens està tocant avui en dia a nosaltres. Llavors, això ha fet, com alguna ponència que es va posar aquí l'altre dia també, alguna comunicació, que la masia quasi és una excusa, no sé qui deia, renta consciències, però vull dir perquè era una peça com aïllada. S'havia tractat la masia i el territori a part. Perquè una cosa era la planificació urbanística, els nous usos urbanístics, i l'altra era doncs, a veure com s'aguantava aquella masia, si es transformava en bar, en restaurant, amb el que fos, o seguien els pagesos. Llavors, aquestes dues visions, una romàntica i maca, fa que aquest element que emblemàticament i esquemàticament tots hem comprat amb suro per fer el pessebre en el mercat de Santa Llúcia o en els mercats que siguin, aquest element del que aquesta tarda hi ha una comunicació que en parla més abastament de la història, de l'evolució i tot això, doncs em sembla que és el que dona cosa aquí.
D'una cosa aquí, perquè jo no entraré ja amb les migracions, amb les desmigracions, perquè s'ha explicat bastant bé aquests dies, almenys pel que jo vaig sentir, i, però el que sí que hi ha és que tenim aquestes peces que en un moment determinat decauen totalment, queden en runa i comencen a agafar-se, doncs, la història ja la sabeu tots millors, i aquí hi ha historiadors, jo només ho he viscut des del punt de vista de l'arquitectura, però cauen en un sentit de bueno, què en farem? La despoblació, el desús i tal. Llavors, per dir una manera, aquestes dues parts, el territori i la masia, per mi van íntimament lligats. No es pot parlar de la masia sense el territori, ja ho he dit 10 cops, així que procuraré no tornar-ho a repetir. La permanència d'aquest element que ha estat definit per decret, per llei, per normativa, com a monument nacional, totes catalogades, totes les masies, totes catalogades, des del punt de vista des del govern més alt autonòmic de Catalunya. Després han estat dignificades per institucions com a elements emblemàtics del terreny. Hi ha estudis comparatius entre la Toscana i Catalunya perquè tenen molta similitud de l'ús del territori, de l'explotació immediata i totes aquestes coses. Vull dir, ens la trobem que està en un estat generalment ruïnós, en desús, o algunes en pervivència. Jo voldria parlar de les que estan en pervivència, per justificar o fer notar, perquè tampoc en parlaré perquè no en sé gaire, però vull dir, fer notar que la masia, la que funciona, és perquè funciona el territori. No perquè funciona la masia, ni perquè està ocupada, ni perquè està desocupada, sinó perquè el que s'ha tingut en compte és que la intervenció en el patrimoni, en el territori, la conservació de qüestions agrícoles, de qüestions de llenya, de qüestions de ramaderia, de qüestions de tot el que sigui productiu, des del punt de vista que ja es va començar a parlar aquí de l'alimentació que necessita la persona i l'autoproducció des del nostre propi país, les que no s'ha alterat, això segueix funcionant. I en aquí jo volia parlar de que el primer dia, per exemple, quan es va parlar de l'evolució de la masia i tot això, el territori que ha sigut productiu i cuidat s'ha anat mantenint. Això és un cas de l'Empordà. Això és un treball que es va fer des de l'Escola d'Arquitectura als anys 90, que es va disseccionar cada poble de l'Empordà i cada estudiant, cada grup de 5 estudiants tenia un poble. Vam estudiar-ho tot, des del punt de vista històric, des del punt de vista patrimonial de finques, amb consultes al bisbat i tot això. Llavors, el que s'arribava a veure era que a l'origen acabava, feien una maqueta o 500, ho dic per analitzar una mica com anava, i feia un anàlisi que consistia en agafar tots els pobles de l'Empordà, es va constatar que tots estan en un turonet, Sant Iscle, tots estan fora de l'aigua moll, perquè allò era un aigua moll continuat. Hi havia, al final, feien una maqueta a 500 amb cartró i agulles de cap, fins a l'any 39, 1939. I anàvem despullant edificis, les rambles d'Eixample, la perifèria d'Eixample, i al final arribàvem, de tant-ho, a un nucli amb una torre de vigia, una torre de guaita, i un cercle murallat d'autodefensa del nucli residencial, que era la casa, la masia, el grup, tal. Després això es va anar extensionant i es van anar fent corones de carrers, com és aquest cas de Rupià, em sembla que és Rupià això, i llavors establíem al final una relació entre l'origen que anava guanyant terra a l'aigua moll per conreuar, encara que fos arròs, però s'anava guanyant terreny, i a l'origen d'ara, i a l'ús d'ara actual. Els que segueixen amb el mateix sistema no han canviat i les cases no estan en desús. S'han arreglat, s'han modificat, s'han canviat, no s'han aterrat i segueixen amb una presència útil, tant de residència com de productivitat. S'han adaptat a nous sistemes, apareixen nous productes, restaurants,
centres d'interpretació, el Museu de la Sal, el Museu de no sé què, però els edificis antics, siguin residencials, masia, o siguin dels antics medis productius, magatzems de gra, recepció de la sal, tot això, s'han transformat en museus, centres d'interpretació del territori i tal, i la producció de l'entorn continua seguint la que sempre havia sigut, que és agrícola. Això, quan es deriva i s'altera, quan s'edifica en llocs que mai havien estat edificats per la humitat, per la mar, per la sal, tot això que és la famosa costa, la costa de Girona, el que en diem la Costa Brava. Els pixapins en diuen la Costa Brava i els de Girona en diuen la Costa de Girona. La Costa de Girona comença a densificar-se, deixa a l'interior la mateixa unitat productiva, el mateix sistema productiu, i comença a alterar-se fora. Llavors fa que aquest sistema d'autocontinuïtat garanteixi la pervivència de masies, masoveries i tots els elements, encara que siguin barraques de pedra seca, com després veurem que hi ha a baix de tot, en l'altra banda, Ebre amunt, passat el delta, o sigui, superat el delta. Aquesta seria la part de baix, té tota una altra consideració, terra de marca, terra senzilla, terra dura, terra frontera, Tarragona, a baix de tot, tocant a Castelló, tocant al Regne de València, i les unitats residencials, les unitats productives són més feréstecs, molt més dures, i per tant marquen i connoten també l'hàbitat. O sigui, on hi ha les masies llustroses, diguem-ne, on es belluga més calent. En canvi, on hi ha aquesta gent més ruda i tot això, aquí. I aquí baix hi ha tot un estol d'arquitectura per restaurar, per rehabilitar, per reocupar, per refer, que no surt perquè no surten els sistemes productius. Recordo una vegada que un treball que havia fet una noia de projecte final de carrera era relligar 7 o 8 molins d'aigua que hi havia al costat del riu per fer unes vies de bicicleta i no se'n van sortir. Ho va oferir a diversa gent, no sé si hi ha gent d'aquella comarca que no em pegui, però va anar a oferir a diferent gent per sensibilitzar ajuntaments, simplement per relligar-los, i es va trobar amb una cosa que ara ens trobem, que és que la disseminació, l'autonomia municipal, tampoc afavoreix el que hi hagi uns programes d'intervenció culturals, poder sí, però d'aquest reaprofitament de totes aquestes coses. Però això els polítics suposo que ja ho saben i algun dia ho resoldran. Aquesta és la part que us deia de que quan això cau en desús, l'entorn queda totalment buit. El problema de la masia no és que entri en ruïna, és que quan tanca una masia, tanca l'entorn. Llavors allò no es cuida i no es... Aquest és el problema. El problema no és l'esquerda, ni la fusta, ni res de res. Perquè a vegades, explicant patologia amb els alumnes o fent seminaris, et deien, és que es construïa bé perquè les masies duren. Dic, no, carallot, les masies no duren. El que dura és el sentit de practicitat del pagès que canvia les vigues, perquè una masia s'ha cremat, s'ha aterrat, ha caigut, hi ha un terratrèmol, no sé què, s'ha ampliat i a l'ampliar s'ha aterrat un mur. I sempre hi ha hagut una cosa que nosaltres ara en diuen facilities i coses d'aquestes, que era el vulgar remendo i el vulgar manteniment del patrimoni. I això feia doncs, que les vigues no totes tenen 500 anys, ni molt menys, vull dir, perquè se n'han podrit, se n'han cremat i se n'han canviat. I se n'ha estintolat. I això ho ha fet a l'usuari. Quan aquest usuari desapareix, evidentment que la masia desapareix. Però el que desapareix és tot l'entorn. Llavors aquí es va fer... Això vol ser el Vallès. Les imatges són el mateix. Ara, em sembla que és aquest... Ostres, aquest sensor és molt sensor, eh? Això és el Vallès. I això seria cap a la banda de Rubí. El Vallès Occidental, l'any 69, en el que avui és la Diputació, la Casa del Rellotge, hi havia un servei que es deia l'Àrea d'Acció Immediata, que depenia de la Diputació de Barcelona. Si hi ha algun històric per aquí ja ho sap. I ho duia als Solans, un senyor que després va ser molt important a l'urbanisme.
i sortíem cada dia una parella amb un cotxe a localitzar urbanitzacions. El primer dia el ponent va explicar que l'any 75, quan es va començar a endegar el tema de Masia, no sé què, perquè digueu un dato, l'any 68-69, el curs aquell, només una parella vam descobrir 90 urbanitzacions il·legals en el terme de Sabadell-Terrassa, Les Fonts. 90. I grafiàvem l'estat, tot, va ser un treball impressionant. Sense cap mena de tràmit, eh? De les 90, vull dir, sense cap mena de tràmit. N'hi havia més que havien fet un inici de tràmit de transformar. Això és història, està en els arxius de la Diputació i és així. Per tant, aquella intervenció del començament de l'Eixample, de la densitat de l'Eixample i tot això, jo diria que ho hem viscut a tot arreu, a tot el territori, menys a on era incòmodo arribar-hi o a on era molt lluny arribar-hi. Però el cas del Vallès és el cas de l'Eixample proportat a la mitjana. Jo recordo una, que ara no sé com es deu dir, que es deia Les Fonts, no el poble de Les Fonts, Les Fuentes. I l'aigua venia d'un pou que ja tenia més de 300 metres d'una manguera verda que abastia a tota l'urbanització. Los Manantiales es deia, Los Manantiales, Los Manantiales. I me'n recordo que vam fer conya amb el Jaume Llobet, que era l'arquitecte que anàvem, perquè ell era fill del gran geògraf, el Llobet, i fotíem conya d'això. Dic, hosti, digue-li a ton pare que vingui aquí que hi ha cascades d'aigua. Perquè bueno, les barrabassades que es van fer van ser terribles. I un es va criar a Valldoreix, al costat de Can Badal, que ja no sé si és aquesta o no és aquesta, perquè n'hi ha moltes, però és igual. Can Badal era una que estava en el Pla del Mar Roig, el Montmany, tot allò. El que havia és Valldoreix, estàvem sols, hi havia els àcrates de la colònia Montserrat que es van posar allà per estar lluny de la ciutat, i avui en dia tot això està tot ple. Si no ho veieu bé, ho sento molt, però si us foteu a Google ho comprovareu perfectament. Quan ho doni escrit les faré més grosses. Però volia sempre posar la de sota, la que traiem del servei cartogràfic, que és una eina important per valorar això, que ens demostra tota la invasió que hi ha hagut, o sigui, i tot aquest espai idíl·lic. Ah, no, per exemple, aquesta era la de Vilanova, aquesta era l'altre Vallès. En l'altre Vallès se'n van trobar menys, perquè l'altre Vallès ja tenia, estava castigat pel tren que anava cap a França i tot això, i allà ja havien de pujar cap al Montseny i allò es va aturar, afortunadament, però la part de Vallgorguina i tot allò, quan aneu per l'autopista, doncs està tot ple. Jo no estic en contra de que la gent tingui xalets, perquè soc arquitecte, no n'he fet quasi bé cap, n'he fet tres o quatre més a Sant Cugat per primera residència, però tothom té dret i tothom té intent de tot, però el territori també té dret a ser respectat. Per què? Perquè quanta més planejament, quant més catàlegs, que jo ahir per qüestions professionals no vaig poder-hi ser, i sé que ens va parlar de catàlegs, i quants més catàlegs, quant més fitxes i quant més coses surtin, crec que serà pitjor. Serà pitjor? Sí, sí, després en parlem, això que fa amb la mà. Per una raó, perquè si tu a un senyor li dones una fitxa que diu que, i després t'ho raonaré, que això està bé, però bueno, el fonamental és la pedra de l'arc i no sé què, té una escletxa d'entrada a la intervenció inadequada. I llavors l'hem cagat. Jo recordo que quan era jove vaig guanyar una beca del col·legi, no sé si per recomanat, per jove o pel que fos, que era aplicar la normativa del gas, de l'electricitat, dels ascensors, dels porters electrònics i dels ascensors als edificis. Any 75-76, i això va sortir el 79. I el que llavors era la Comissió de Defensa del Patrimoni donava aquesta beca i la vaig guanyar. I el primer trimestre, al rendir comptes,
vaig anar amb tots els catàlegs, treballava en un despatx de tecnologia amb el Tous i Fargues, tenia tots els porters electrònics d'Europa, els ascensors més dissimulables, tot. I vaig portar com una caixa de xampany de fusta dels antics, ho sabeu, que hi havia 12 ampolles plena de catàlegs. I em van felicitar, petons a la boca. El segon trimestre vaig anar a un dinar 4 i vaig renunciar. Perquè vaig dir que no em volia sentir responsable, era l'època dels manuals, la manualística, de que un arquitecte intrèpid agafés una fitxa que digués portero electrónico en puerta d'ermita romànica, no? I digués que el col·legi l'havia avalat, per aquest argument, no per res més. I vaig dir que jo m'havia equivocat presentant-m'hi, res més. Bueno, vaig ser criticat, em van dir que era un gandul, que no volia treballar, que no volia entregar. Dic, no, no, dic, feu-lo als manuals, que li passeu el que vulgueu. Però donar eines d'aquestes, el que heu de fer són cursos de sensibilització de la història, del territori, de l'element, de la funció, i l'arquitecte que sigui intel·ligent, que faci un equip amb gent que es complementi. Tot. Això ho vaig dir l'any 79. I ja està. Per això et dic que no estic en contra de les fitxes, perquè jo en tinc un fotimer i me les faig, però quan passen a ser d'alguna manera normatives o poden justificar alguna inoperància que la pot interpretar un promotor, un privat, un ajuntament, un arquitecte, un rector que vol remodelar la seva parròquia, diu, home, és que aquí diu que només lo bo només és la porta clavetejada i la campana de coure, res més, d'allò de bronzo, l'altre podem interpretar-ho tot. Llavors això, no és que sigui dolent, és que introdueix uns elements dialèctics en la restauració i en el territori, com s'ha vist la misèria aquesta del Vallès i tot això, que fa que no tinguis arguments, perquè els arguments científics, històrics i tot això queden en un segon terme, perquè venen avalats per decrets, per tot. Tot això passa a tot arreu. Amb això, a Itàlia, que més o menys és com Espanya, que té la mateixa presència de 17 grups diferents, ètnics, religiosos, nacionals i tot això, van fer un programa financiat per la Viticino que es deia Regola d'Arte, la bona praxis, i relligava patrimoni, tecnologia i normativa. Va ser un treball encapçalat per gent molt bona del Politécnic de Turín i de la mateixa aquesta gent de Viticino, de Làmperes i tot això, i el Vaticà els hi va donar 200 esglésies perquè ho posessin en norma. Els hi va deixar un taulell de 200 esglésies des de parròquies a tot això. Ho van venir a presentar en un curset que vam fer de tecnologia i patrimoni l'any 2001 al Col·legi d'Arquitectes. I va ser un exercici en el que s'hi entrava per igual. Llavors té més sentit, té més sentit, perquè tampoc generaven normativa, sinó que generaven dialexis creativa i d'opinió sobre la cosa a intervenir. Que jo crec que aquest és el problema que té el patrimoni i el territori. Fins aquí, ho dic perquè com que bellugava la mà, volguem dir-ho de la fitxa, no sé si li he contestat o l'he liat més, però és el que jo penso. Llavors aquí, pues la masia és la masia, és el que hi ha, i llavors hi ha aquesta que és la que jo us deia de Can Cussó, sempre com deien ahir, descrivien a la vora del bosc, de l'aigua, del prat, de l'era, de l'assolellament, tot és igual, o sigui, marca de la casa, no es diferencien amb res de les cases italianes de la Toscana, el que passa que ja tenen una cosa més important, que estan a dalt del turó, i des de dalt controlen totes les pendents de vinya i d'accés i de tot, és un altre sistema. Però en aquesta, pues ara el que era la bòbila del costat de Can Cussó és el club de tennis de Valldoreix, ho dic per si hi ha gent de la comarca. Tot això ha anat canviant. Llavors hi ha uns elements que no són masies però que estan molt maltractats, que són els castells. Aquest castell, per exemple, sort que està aquí, joder, aquí dalt, no, collo, perdó, aquí dalt, que és el castell de Palafolls. Però aquesta urbanització, no sé, es va parar aquí, no sé per què, però podia haver arribat aquí i fer del castell, pues, no sé, l'element de l'urbanització més emblemàtic. No? Aquest castell té un avantatge, que és que
Quan el veus per l'autovia o per la Nacional 2, el veus a dalt del turó i els arbres tapen tota l'urbanització. Però és un lloc privilegiat, aquest castell. És el que sempre té una senyera posada, ja fa 20 anys, a Palafolls. Però veus que t'arriba aquí, noi? O em faig gran o em tremola la mà. Vale? Llavors, aquest país, que és la Tordera Baixa, en un moment determinat, i ho dic perquè vam estar en una reunió, aquesta autopista, que ara diu que la prolongaran fins a Lloret, aquesta autopista passava per aquí, pel mig del poble, sobre sostres. I en una reunió, també a la casa del rellotge, amb aquest senyor que he anomenat abans, es va aconseguir que passés, joder, que passés per l'altra banda del turó i anés per sobre el pla de riu en pont sense taluts per evitar la barrera d'aigua, i això l'alcalde que ho va aconseguir es va morir al cap de mig any, pobret. Però bueno, l'autopista passa com ha de passar sense passar per sobre del poble de Palafolls ni tot això. I són intervencions que es van fent amb cura, que a vegades l'encerten, a vegades l'endevinen. Ara ja diu que la faran anar per la gepa de Blanes, o sigui, i ja anirà cap a Lloret, que hi arribarà d'aquí 2 anys, deien l'altre dia per la premsa. En canvi, hi ha altres castells, dic castells o ruïnes de castells, que funcionen, que s'han gestionat, que hi ha patronat, és el de Montsorís, que pertany a tres municipis que són el d'Arbúcies, el de Breda i el de Sant Feliu de Buixalleu. Normalment, per la gent de Barcelona, quan passa per l'autopista, veus una mena de cono, i a dalt hi ha un castellet, no? El queda a les Agudes a l'esquerra i tot el pla que comencen les Guilleries a la dreta. Aquest castell està, jo diria, territorialment igual que sempre, no ha arribat cap urbanització ni en pendent ni en pujada, perquè l'altre que hem vist abans està en un terreny en pendent, o sigui, era una època buena, anys 80, de post-expansiones, i aquest pues, té amb el territori una relació com a molt clara, té una lectura que històricament es pot associar a Guaita, a poder, i aquest es veu des de la murada de Girona, sobretot el dematí amb sol d'esquena, més aviat a la tarda ho teniu fotut perquè el sol ve al revés, però es veu la silueta, o sigui que des de la murada de Girona restaurada que fas pel camí de ronda de la murada, la part alta, arribes a veure aquest i d'altres castells de tot el pla que entorna tota la Garrotxa Baixa, la Gironès i aquesta part d'aquí. O sigui, i aquest element, per exemple, pel que sigui, està ben conservat, però dona la casualitat que hi ha un patronat, que hi ha gent que s'hi cuida, són 3 municipis, cap d'ells es deixa alterar, i això són municipis petits, no, perquè els municipis no són ni grans ni petits, els municipis són en funció d'una cosa que en aquest país encara no hem acabat de relligar, que és una cosa que ja es deia quan es volien fer els grups d'alta muntanya, de municipis, que era donar-li capgirar el concepte del cens, el cens poblacional. O sigui, nosaltres els cens poblacionals, que tots els alcaldes persegueixen tenir 5.000 residents per poder tenir 2 farmàcies, una escola, una biblioteca, o sigui, això està estipulat així. Llavors, el cens ja fa més de 25 anys, una geògrafa, no sé si era Tatxer o una geògrafa important, deia que el cens no és el que està censat allà perquè diu que hi viu, sinó que és el que utilitza el territori. La Seu d'Urgell, en un cap de setmana, té més població que Manresa. Per què? Perquè hi ha els que pugen, els que baixen, els camioners que hi van, els viatjants, o sigui, l'utilització del territori. Anirem sempre, almenys amb els meus arguments, anirem sempre a petar que l'important és el territori. Qui utilitza aquest territori? És que tu ets foraster, és el famós debat. Tu ets foraster, tu ets no sé què, jo vinc aquí, si tens botigues perquè jo vinc a gastar. Tot aquest debat és d'una esterilitat immensa. El territori és de qui l'utilitza. I ha d'estar en funció, és com el camp del Barça. El camp del Barça hi han d'haver pixadors per 100.000 persones que l'utilitzen 10 minuts, perquè els últims 5 ja tornen al seient per veure el futbol. O sigui, en 10 minuts és una ciutat de 100.000 quartos de bany.
Aquest concepte relatiu d'utilització de les coses en el territori no s'ha tingut en compte. I s'ha tingut en compte aplicant conceptes, 5 minuts només, doncs així es callo, mira, vaig passant, pam, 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 a la perifèria central ja la van pentinar l'altre dia, que ha sobreviscut algunes ramaderies amb els burots dels monestirs que s'hi posaven, que baixaven de muntanya a baix, com sabria l'estany, que no deixava de ser un burot, o sigui, on abeurava i van generar un estany artificial perquè s'hi paressin els ramats i quedessin allà. I ara vaig endavant. Els nous usos, n'hi han que permaneixen, a la plana de Vic segueixen igual, n'hi han que s'han transformat en vivent. Aquesta és una intervenció que es va fer, un experiment de cases domòtiques a través de l'Institut Cerdà i la Generalitat l'any 92, i ens van encarregar fer 8 masietes, 8 casites com el caserío. No hi ha més història. Perquè era un experiment que posava 8 masovers a viure junts, perquè ara tenen auto i poden anar a les terres, i hi participava la Conselleria de Justícia per veure com s'arreglava això del masover, la finca, perquè si dorm fora de la finca ja no és tan clar, i hi havia habitatge, que és qui va financiar les cases, hi havia agricultura, o sigui, perquè també era un tema, i va ser un experiment que es va fer a Vic. I a més, llavors el president de l'Institut Cerdà, un home preclar, que el va fundar Durant Farell, va financiar tota aquesta obra de domotitzar amb l'últim que hi havia, aquí van ser les primeres cases domòtiques que vam fer. I llavors va ser interessant, estan allà al mig de la plana de Vic. O sigui, s'han fet experiments per transformar fins i tot la dependència de nocturnitat del masover amb la masia. O sigui, això ho va fer la Generalitat de Catalunya l'any 91, amb aquestes tres conselleries. I llavors jo portava aquí una cosa, que bueno, hi ha una masia, aquesta és una masia reformada, com que és modernista, era una masia antiga, que avui és biblioteca, ràdio Sant Just, tota la història, Sant Just d'Esvern, i aquesta era una masia reformada pel Montconill de Terrassa, o sigui que això també són reformes que s'han fet a les masies, que per nosaltres ja són històriques, però no és així. I llavors la permanència productiva, jo portava això i m'agradaria, per respecte a la gent que avui encara es pela el nas treballant en aquí, passar-vos això que són exactament 5 minuts i plego, perquè he començat 20 minuts més tard. Això és una sèrie de retrats personals que s'ha fet sobre gent que estan aquí. Jo ara callaré i quan acabi ja no tindré res més que dir perquè podria estar parlant 3 hores. La masia és una excusa. És una excusa que molta gent fem valdre. Casa de Vallprovera, soc de Casa de la Selva, tinc 57 anys, estic visquent i treballant al camp, més o menys agricultura ecològica, treballant molt, però en sortint sentit endavant. Ho veieu bé? Estàs al barri de les dones, aquí són dones, aquí n'hi ha una, o dues, aquí dos més, o sigui, només són dones. El món... És una vall de pageses, només. No passa res, jo ara perquè no m'ho dius, però jo faig molt d'agricultor i faig el que sigui, el que passa és que jo no acabo, això ho té de fer més. No ho explicaré. El canvi climàtic, han dit, són més a dintre, però bueno, pluges, vents, però bueno, tot es va adaptant. No hi ha res que se'n tenis dur i cada vegada els marges són molt escuents. Si tu tens d'anar a una altra cooperativa no guanyaràs la vida i el client tampoc rebrà un producte. O sigui, una cooperativa ven, sí, ven, però els marges hi ha un intermediari més. La gran, a veure, l'abundància marca la cosa i la qualitat. Això és un problema, l'abundància no és la qualitat. Sí, amb molta potència de producte, diu molta gent, però hi ha d'haver de tot. A veure, si fas petita producció, no et farà ric, però...
però viuràs. També tindràs llibertat, però no t'hi faràs ni molt menys, perquè això ja seria la bicoca. I li va ser de cap producte. I mantenir coses molt d'autòctones, molt exclusives. A veure, fer ruca, fer, no sé, casconies. No saps què són casconies? És una planta d'hivern i es menja amanit i és molt bo, però és molt exclusiu. I allò, això és més salvatge. Quasi tot no és autòctono d'aquí. Uf, l'autòctono d'aquí es compta, uf, cada vegada hi ha menys. Es perd molt. La gent gran, els avis, a veure, tu deixes una mata, mires de què la gent ho faci, dons llavors, dons, a veure, jo per exemple tinc uns pebrots de Girona, grocs, que me'ls va donar un veí d'aquí, que ja els va donar el seu pare, i aquests pebrots ni ha pas a la rodalia ni a la comarca. Poder tenen més de 100 anys. És molt exclusiu, molt... Jo no havia vist mai, per ser ara, anem protegint, has d'anar a poc a poc. Jo les plantes, les tomates que em faig poder de 15 en classes, 6 o 7 els faig jo, no els compro. 6 o 7 classes o 8 els faig jo, altres els compro. Classe, no, ui, això es controla molt. Però està bé, doncs, de l'una a l'altra. Doncs, per què has de saber qui ho va? Aquesta. Bé, aquesta tomata per aquell o... Aquesta, del tipus, no, aquesta que és més autèntica. Per amanir, i aquesta, per, tot és bona per amanir, però per sucar el pa, tenir la pell gruixuda es conserva molt. Això pot arribar fins al maig de l'any que ve, pràcticament fins que arribin les de casa. I, bueno, suca molt. Aquesta també la pots amanir. Veus aquesta, que és com mate? Pell de pressa. Aquesta en diuen de pell de pressa. I aquesta també, aquesta és molt bona, mira, però aquesta estava tocada de la tuta. Aquesta és molt bona. Bueno, clar, treus això que és més fort i la peles i escolta, aquesta, per a mi et serveix. Aquesta no seria de penjar. Seria... Sí, és de penjar. És de penjar, però seria més per amanir. És per amanir, i aquesta és per aixucar. Entens? Però sembla una tomata de pera, de Montserrat. O sigui, segons les zones, els menjars són d'una qualitat o una altra, un gust o un altre. No ho sé, depèn de les aigues, dels abons. Els nitrats, cada vegada la gent vol que més producció i no pot ser, està limitat. Tirar insecticides, no tirar-ne. Ja pots fer quatre plantes que veure tabaco, ja pots fer aquelles carbasses que t'he ensenyat d'ocells, allò va bé per la plaga. I alguns ja, un se revolen amb l'altre. I l'altre any marxarà. A veure, escolta'm això. Sí, que sempre hi ha alguna cosa que la tens de tractar, però bueno, aquí aquestes coses mateixes les tindria de tractar per l'oruga, que serà menjat per l'orugues. Però el vaig ser de Déu, serà molt que se'ls fotin totes. Ja vindrà fred. I ja els alimentarà. Heu fet les papallones que guapes. Totes venen a veure fred. Això que heu vist, això passa cada dia i aquesta dona, com la seva veïna i d'altres i tots els que vosaltres coneixeu, estan a mercat cada diumenge i això es pot comprar. Això és el territori. També hi han totes les cooperatives que no he tocat, totes les de Sigurs. Vaig tenir que reformar una masia a la Garrotxa i em vaig quedar, vamos, flipat, com diuen els meus fills i els joves, de la potencialitat i creativitat de les cooperatives, dels treballs de iogurts, de llets, de formatges, de mels, de tot el que hi ha, fins i tot a dins mateix de la fageda d'en Jordà. O sigui, que aquest país dona per tot. I ara us diré una cosa. Aquesta dona és aquesta, que es muda el diumenge, va a mercat, i vaig portar un noruec que vaig tenir un arquitecte de 56 anys que l'estat noruec els hi paga estades de 6 anys en plan, de 6 mesos en plan Erasmus o Leonardo i estava al meu despatx.
I es va quedar entusiasmat. Aquest viu a 160 quilòmetres del Cap Nord, a Noruega, enfrontat amb Groenlàndia. I aquest home es va quedar entusiasmat d'aquest mercat dominical de Terra Plaça, de que encara es conservés el coneixement real de la producció, la comercialització i la venda. Jo no sóc expert en això. Jo ho he presentat perquè si això falta a la Masia, han de venir altres coses. I la que jo us he portat és una molt elemental i ràpida, que és aquesta. Una interpretació d'una masia, que és aquesta, que estava en runa total, de la Fundació Vidabona. Aquí hi ha un arquitecte jove que hi viu tot l'any gestionant-la, una parella, i un arquitecte jove, el fill del Souquet, si el coneixeu, un que és professor a Sabadell, el fill, ha fet el projecte aquest, l'han rehabilitat autoconstruïdament, automanualment, tot això, i és un nou ús, no és ni un hotel, no és ni res, que hi ha cases de tot, de repòs, de turisme, tot. Tenim totes les possibilitats en aquest país. Han recomposat amb cura el tercer cos de la masia que faltava en planta, amb una discreció total. Falta fer això, que ho fan, si algú anava voluntari a picar pedra. Està a Ogassa, està en la ruta aquesta, que és la línia groga, que no marcaré, i que relliga els personatges com Tarnau, Guifre el Pilós, Puig de Cataló, Montgrony, Santuari de Núria, Sant Amans, el Taga i el Pla de Campejot. El Pla de Campejot, que és el que dona realment motiu a la creació d'aquest nou ús d'espai per reflexió i per estar-s'hi, aquests són els llocs que he dit, aquest monolit blanc és el que simbolitza el lloc on es van trobant els xirinacs morts. Llavors aquest és un nou ús, ja estic. O sigui, volia posar això al final perquè hi ha nous usos per tot. No només han d'estar sotmesos a l'hostaleria, no, jo tinc un amic que és arquitecte, que el seu fill també és de Ripoll, tal, i han restaurat una masia i la gestiona el fill i fa de restaurant i això. Però vull dir que tenim inclús amb elements... Abans quan ho muntava el senyor muntador diu, «Estes els xirinacs?» Dic, «Sí, home, claro». Dic, per què? Perquè tenim de tot. La permanència del territori avui encara hi és. Això és a la sortida de Ripoll i tu trobes, pares i fas una foto i l'envies de Crisma de Nadal i diuen, hòstia, que maco, que has estat a Suïssa, no ho borro, és aquí dalt. I aquesta és l'última. El territori no ha canviat. Els seus usos l'estan transformant. I això depèn de nosaltres. I la masia, doncs mira, n'he parlat molt poc, però hi haurà arquitectes més experts o més ganes o més coneixements que ho explicaran millor. Ja està. Moltes gràcies.